Aquest rellotge de grans dimensions és obra de Juan Cabrerizo. Està situat al terra del número 69 de la Via Laietana i marca les hores i minuts amb esferes il·luminades. Té un anagrama central que representa el déu Hermes amb l'escut de Barcelona. És un element que passa pràcticament desapercebut per a molts vianants, ja que està al terra. L'any passat, l'Institut Municipal del Paisatge Urbà el va restaurar amb la col·laboració d'HD Hotels i ja torna a funcionar. Es va instal·lar el 31 de desembre de 1935 a l'entrada de la seu de la Banca Rosés per donar la benvinguda a l'any nou. En aquest immoble, actualment, hi ha un hotel.